Ahir iniciàvem en aquesta mateixa sala un acte sobre el municipalisme i l'inici d'un cicle, un petit cicle amb la Diputació de Barcelona. El municipalisme, el seu pes en la història de Catalunya, sobretot de la mancomunitat cap aquí i la seva projecció cap al futur. Avui tenim un alcalde, el de Tortosa, benvingut a l'Ateneu barcelonès, dels que s'han significat com a alcaldes i per tant que des d'aquesta posició i d'aquest càrrec saben que són un dels elements cabdals per vertebrar el territori. I doncs per nosaltres no té res a veure l'acte d'avui, evidentment, amb el d'ahir, però sí, en definitiva, és bo que s'hagi produït precisament el dia després d'aquest inici de petit cicle del que els parlava abans. El que avui ens aplega és una conferència sobre Francesc Mestre i Noé i, en definitiva, una reflexió, jo imagino, després ja ho veurem, sobre com i les dificultats que hi han hagut en el sud de Catalunya per vertebrar això que ara en diem la societat civil i per connectar-ho realment amb el moviment del catalanisme polític, per entendre'ns. Jo fa molts anys vaig estar en un tribunal d'una tesi del Xavier Pujades sobre Marcel·lí Domingo i el marcel·linisme, i un dels temes, recordo, fa ja uns quants anyets, que va ser ara no sé l'any exactament, però un dels temes que es discutien en aquell acte i que discutia la tesi precisament era la dificultat que hi havia hagut de lligar aquestes terres del sud de Catalunya amb el gran moviment, el global moviment del catalanisme. Bé, no em vull allargar amb això perquè hem vingut a escoltar altres persones, primerament i fonamentalment a la Maria Mestre, adjunta a la ponència de Història de la nostra casa, una llicenciada en Història, amb un llarg currículum, no el detallaré, però amb ressò i contactes catalans, espanyols, internacionals i sobretot amb una especialització, la seva acadèmica, més cap a la història moderna i m'ha semblat curiós cap al món naval, marítim, etc. Bé, ella per raons familiars i d'accés a la documentació és la màxima autoritat mundial en aquesta persona i per tant la persona que ens pot il·lustrar sobre el recorregut i la significació de Francesc Mestre i Noé, nascut el 1929. No? 1865. Sí, no, perdó, 1800, sí, perdó. Sí. L'especialista és ella, està claríssim. Endavant, quan vulguis. Molt bona tarda, excel·lentíssim senyor alcalde, membres del consistori que avui heu tingut a bé estar aquí i acompanyar-vos en aquest acte. Per mi molt entranyable perquè no es deixa de ser el meu besavi i també vull fer una menció especial a tots els que heu vingut, els companys també de la secció d'Història, però a tots aquells que heu vingut de fora de Barcelona i que heu fet aquest esforç de poder estar avui aquí. Bé, avui parlarem de la figura de Francesc Mestre i Noé i vulguis que no, és una recerca científica que estic portant ja fa molts anys, forma part de... Així? Ara em sents millor? Ara, perfecte. Doncs és una recerca que ja fa anys que estic portant a terme, que ara ja té forma de tesi doctoral i que me la dirigeix el professor Borja de Riquer i que espero que molt pront ja pugui veure la llum. Però la conferència d'avui precisament no pretén ser en cap moment un avanç d'aquesta tesi doctoral, sinó senzillament aproximar el personatge de Francesc Mestre i Noé, donar-lo a conèixer. No pot ser des d'un punt tan biogràfic, sinó des del punt de vista més ideològic, més del pensament.
perquè Francesc Mestrí no deixa de ser aquell eix de connexió entre aquelles primeres espurnes, no es pot dir que siguin de catalanisme, però sí de consciència identitària que es van donar a les Terres de l'Ebre, i l'explosió de catalanisme que es va donar a principis del segle XX. Sense la seva figura, sense aquest eix de connexió, no podíem entendre què és el que passa a les Terres de l'Ebre. I per tant, una mica és la idea de la conferència d'avui. Aquí podem veure la imatge que hem triat per a il·lustrar aquesta conferència, un dibuix de l'artista tortosí Lluís Llop, i veiem els massís dels ports. Aquí hi ha la... Aquí la punteta, això és la punta de cara on està el repetidor de televisió, que es veu l'antena. I ho dic perquè normalment per TV3 tenim la imatge de front dels ports, que és la imatge que tothom veiem, i aquesta és una imatge que està presa, diguéssim, des del territori de terra endins cap a mar. Per tant, és una visió molt diferent. I agafar els tres eixos, diguéssim, que identifiquen potser més les Terres de l'Ebre. El massís dels ports, el riu Ebre, que aquí passaria pel mig, i el vent de dalt que bufa per tot arreu i, a més, diguéssim que és un eix, un comú denominador de tot el territori. Bé, abans de començar sí que m'agradaria fer un breu perfil del personatge. Francesc Mestrí Noé va ser historiador, va ser arqueòleg, va ser lingüista, escriptor i periodista durant més de 50 anys i va ser cronista de la ciutat de Tortosa i arxiver honorari de la ciutat. Va estar també habilitat per la instrucció pública de la província de Tarragona al districte de Tortosa entre els anys 1890 i 1910. I l'important com a habilitat, que era diguéssim el que s'encarregava dels pagaments, no és això, sinó que ell va coordinar tots els mestres i els hi va donar una veu, una plataforma a través del butlletí de mestres. Com a periodista va veure que era la manera de vertebrar a tot un districte d'ensenyament que no es comunicaven entre ells i d'aquesta manera van tindre una plataforma de receptacle d'idees i també de difusió. També va ser vocal secretari de la Junta de Foment i Defensa de Tortosa i va tindre un intens paper polític a pesar que es va voler sempre mantenir en un segon terme. Sempre es va mantenir a l'ombra. Ell creia que realment el territori de les Terres de l'Ebre, el territori de Tortosa. Ara explicarem una mica aquest concepte de Terres de l'Ebre i Tortosa perquè aquí a vegades tenim una mica d'embolic i val la pena clarificar-lo, però ara ho farem. Doncs ella tenia la idea de que havia una feina per fer, era un territori que estava molt tocat, ara també explicarem, la paraula que ell diu és atacat realment per l'estat espanyol, és un territori amb moltes mancances i ell creu que la feina que té que fer com a polític de primera línia l'hagués cremat molt ràpidament. En 4, 8, 12 anys o menys s'hagués acabat la seva trajectòria i la seva feina. I ell creia que la feina que havia de fer a nivell cultural, a nivell lingüístic, a nivell de recuperació del territori, era una feina que probablement li portaria com li va comportar tota la seva vida. Com a polític o com a ideologia política, ell va ser delegat per Tortosa de la Unió Catalanista i també més tard, més endavant, de la Lliga Regionalista. I una cosa molt interessant i molt important és que va fundar el primer periòdic íntegrament escrit en llengua catalana a les Terres de l'Ebre. El va fundar l'any 1899, que coincideix també, no casualitat, però també coincideix, en el moment en què la Veu de Catalunya deixa de ser un setmanari i passa a ser un periòdic diari amb dos publicacions, matinal i vespertina, que hi havia 2 edicions. Bé, una altra de les tasques que va ser molt interessant va ser l'organització de l'arxiu municipal i eclesiàstic. Hem de pensar que Tortosa, per les guerres carlines i perquè ha sigut un territori de conflicte, els arxius municipals han sigut al llarg de la història objecte de saqueig, de quema, de tirar-los al riu, és a dir, han estat molt malmesos. I una de les principals funcions que hi van tindre va ser l'organització d'aquests arxius, agafar-los, classificar-los, catalogar-los, mirar quin estat estaven i mirar de donar-los un primer toc de restauració. Però la cosa més important que hi va fer va ser que els va internacionalitzar. Es va posar en contacte amb les primeres figures de l'època de les universitats franceses i alemanes
i els va enviar fotografies que va fer dels còdecs que va trobar per a que aquests fossin analitzats i estudiats. Perquè d'aquesta manera el que ell pretenia és que l'estaf oficial de l'estat espanyol, que normalment podia polititzar la visió històrica d'aquests còdecs, no malmetés la interpretació i fos una interpretació científica la que pogués analitzar i estudiar correctament aquests documents. Bé, aquí podem veure un currículum, no és tot, ni molt menys és el que m'ha capigut aquí, perquè si no la lletra serà molt petita. Però veurem que bàsicament és un currículum enfilat a llengua, cultura, història i arqueologia, és a dir, a la difusió i la protecció del patrimoni i com el seu treball és reconegut per entitats nacionals, estatals i internacionals. Bé, només molt breument, algunes de les obres que hi va fer. Només vull fer especial esment, aquí veu a baix de tot, en aquesta d'aquí, Lo cautiu, ho dic perquè està publicat l'any 1887, és a dir, aquí tenia tot just 20 anyets i ja havia publicat 3 obres de teatre, havia publicat les cançons populars tortosines amb Antoni Añón, vull dir que ja la seva itinerari havia començat molt jove. I només Giripigues tortosines, les contalles crepusculars que han format part d'aquestes contalles que havia tradició a Tortosa d'explicar per les nits al costat de la llar, o altres coses com l'anàlisi de la situació de Tortosa a Tortosins per Tortosa. Bé, realment no podem entendre la figura de Francesc Mestre i Noé si no entenem el territori que l'ha vist néixer i on viu. I aquí podem veure dos planells, 2 cartes. Aquesta carta és una carta de la diòcesi de Tortosa tal com es trobava a l'època que ell va viure i a la dreta podem veure el planell de la diòcesi de Tortosa com està avui en dia. És a dir, veurem com aquesta part d'aquí, que correspondria a la plana de Castelló, ha sigut ja segregada del bisbat de Tortosa. I és que una de les coses que va passar, un dels atacs del centralisme a les Terres de l'Ebre va ser l'intent de supressió del bisbat. I amb això sí que Mestre es va moure i he de dir que va aconseguir evitar-ho. Va mobilitzar les canongies des de Saragossa fins a Osca, a València, a Balears, és a dir, tots els territoris de parla catalana, totes les canongies els va posar en peu d'alça per a defensar el bisbat i se'n va sortir. Però Mestre, que a vegades ha estat criticat perquè de ser un catalanista historicista, ell va conformar la seva ideologia analitzant... Ell va trobar una problemàtica concreta amb la seva època i per a solventar aquests problemes ell va creure que el millor era anar a buscar l'origen d'aquests problemes. Per tant, analitzar el passat, comprendre'l i potser d'aquesta manera podria trobar la solució més idònia a aquests problemes del seu present. I és aquí on ell, analitzant aquest passat, es troba i arriba a la conclusió de que Tortosa municipi, Tortosa comarca i tot el seu hinterland, que seria aquestes comarques que conformen la diòcesi de Tortosa, estan sent sistemàticament atacades per l'estat central espanyol, i sobretot especialment al llarg del segle XIX. I que en cada atac aquest territori està perdent un pes específic que es manifesta amb la pèrdua d'autonomia i que aquesta pèrdua d'autonomia es tradueix en una pèrdua de drets i de llibertats i en una pèrdua també del poder de decisió sobre el propi territori. Hi ha també una pèrdua econòmica que es manifesta en la manca d'infraestructures i el mal estat de les infraestructures. Estem parlant de ja fa 30 anys, avui en dia ja no fa falta dir com estan les infraestructures al territori, alcalde? I també la impossibilitat de donar sortida al creixement empresarial, industrial i comercial de la zona. Moltes vegades s'ha parlat que a les Terres de l'Ebre no va haver-hi indústria, no va haver-hi industrialització, no va haver-hi la revolució industrial que potser es va portar a terme a altres llocs de Catalunya com l'Eix Sabadell i Terrassa, però Mestre ens explica que sí que es va intentar.
i que va haver-hi empreses que es van situar als territoris de l'Ebre però no se'n van sortir. Senzillament aquesta manca d'infraestructures, aquesta manca d'inversions de l'Estat van fer que fossin empreses que al final no van ser competitives, no podien competir amb el reste de territori, senzillament per la seva ubicació, i van haver de marxar. I potser aquí comença un període de pèrdua o d'esfonsament d'aquest territori. I també Mestre diu que aquest atac porta a la pèrdua de la naturalesa cultural i lingüística que té aquest territori i que es tradueix en una suplantació identitària a través d'una nova cultura, a través d'una ocultació de la història, amb una història oficial que és la que tapa la història real, i també d'una llengua forastera. Les conclusions en el que podríem definir el seu pensament és que Mestre considera que l'estat central està malalt i que pateix una malaltia crònica i que aquesta malaltia crònica s'anomena centralisme i que aquesta malaltia crònica és la que està atacant la naturalesa dels territoris i que ho arrasa tot al seu pas. Creu que si no s'hi posa aviat remei, i d'això n'està parlant ja fa 130 anys, no tan sols acabarà destruint els territoris, sinó que conduirà irremeiablement a la mort del propi estat. I aquest és un dels punts de partida de la seva ideologia i de la seva manera de veure el territori on viu, però també tota Catalunya. Bé, aquesta frase jo crec que tothom la coneix, ni catalans ni valencians, som tortosins, i la gent tortosina que vivim aquí a Barcelona ens la sentim molt. Però avui en dia, en aquesta frase, se li dona un sentit que no el tenia en origen. Aquesta frase vindria o remuntaria a l'imaginari medieval, i un imaginari medieval que seria després de la Reconquesta, quan Ramon Berenguer IV se'n va conquerir Lleida i deixa abandonada Tortosa a la sort dels propers atacs andalusins, i com la ciutat s'ha de defensar i no té la protecció del comte, després no li reconeix cap tipus de sobirania i el comte ha de claudicar, i per tant Tortosa a partir d'aquell moment, les costums de Tortosa d'això en parlen, serà una ciutat... Endavant, endavant. Sí, tant. Cap on vols que em vagi cap allà? Perdoneu un moment, Bona tarda. Bona tarda. Encantats. Molt bé. Bien, gràcies. Bueno, aviam, torno a posar el micro a lloc. Se sent bé, no, ara? Sí. Doncs bé, estàvem parlant que no som ni catalans ni valencians, que som tortosins. Doncs... Bé, estava dient que aquest és un imaginari que plana no solament pel municipi de Tortosa i per tota la comarca, plana també, en aquelles èpoques, planava per tot el territori de la diòcesi i es posa de moda, sobretot aquí a Barcelona, per un article de Francesc Mestre Noé publicat a La Veu de Catalunya l'any 1922, una doble plana central d'aquest periòdic. I precisament el que ens diu que no som ni catalans ni valencians, que som tortosins, vol dir que partim d'aquesta base de l'edat mitjana on érem ciutadans lliures, que vivíem en un territori-estat lliure, autònom, i que com a ciutadans lliures i autònoms vam decidir ser catalans. Per tant, els tortosins no som catalans ni per annexió territorial de conquesta, ni per un dret de vassallatge al comte de Barcelona, sinó com a ciutadans lliures d'un territori lliure van decidir ser catalans. Llavors, això és el que vol dir aquesta frase. Per tant, quan tornin a sentir la frase que els diuen ni catalans ni valencians, aquests no volen ser catalans, ara ja saben que la cosa no anava per aquí. En ple segle XIX encara quedaven algunes traces d'aquest antic territori-estat al municipi de Tortosa. I és que aquest municipi encara estava gestionat de manera autònoma, ja que fins a mitjans del segle XIX disposarà d'un important gruix de propietats que pertanyen al comú de la ciutat i que són gestionades des del propi municipi. Per entendre això val la pena potser fer una mica de reflexió sobre el territori. Veiem en aquesta banda... Ai, m'he passat. Ara, he apretat el botó que no tocava. Aquest mapa d'aquí és una carta feta a la dècada de 1940 per un
dels nets de Francesc Mestre i Noé, el petit, que va morir després de la guerra civil. I és una carta que ens mostra aquest municipi de Tortosa, on aquí ja està segregat el municipi de Roquetes, que després també en parlarem d'això, i que he posat al costat amb la fotografia que està feta des del cim de Caro al costat, es pot veure com el riu Ebre està reflectit i arriba fins a la desembocadura. Ho dic perquè aquesta imatge ens dona una mica d'idea del tamany d'aquest terme municipal. Però hem de veure que aquí que hi ha una illeta, aquí que hi ha aquesta illeta d'aquí, correspondria a aquesta illeta d'aquí. Per tant, només estem veient la meitat d'aquest territori. I la carta que tenim a sota és una carta procedent de l'Arxiu General de Simancas, teòricament datada l'any 1850, on se pot veure molt bé la diferència en el que és terra ferma i terra d'al·luvió. La terra ferma és aquella terra que està solidificada, que és geològica, i la terra d'al·luvió és la que aporta el riu en la sedimentació del propi riu. Per tant, és un terreny que amb els segles ha anat guanyant terreny al mar. El municipi de Tortosa, per tant, és un municipi en constant transformació, en constant moviment, i que això també al llarg dels segles veurem com va canviar la nomenclatura, com van canviar els conceptes. Però sobretot el que és molt interessant és veure que aquí hi ha la ciutat de Tortosa, que seria això d'aquí, tornem-hi, això d'aquí, val? I el que veiem són les torres de defensa o torres de guaita al llarg de tot el riu i sobretot protegint la badia dels Alfacs, que és aquesta d'aquí. Ho dic perquè aquest és un territori que es repoblarà molt tardanament, pràcticament el gruix de població serà una aportació d'ara fa 200 anys i que sobretot el gruix arribarà amb un canvi ecològic que serà la introducció dels cultius de l'arròs al Delta de l'Ebre. Bé, doncs aquest territori tan gran té uns recursos propis com són els boscos dels massís dels ports, com poden ser les salines, els prats de pastures, i tots aquests beneficis, aquestes propietats del comú aporten uns beneficis dels quals van a parar a les arques de l'Ajuntament. I l'Ajuntament, o sigui, del municipi, i el municipi amb aquests diners gestiona i dona servei a la ciutat. Amb això es paga les despeses de clavegueram, dels desaigües, dels canals, els camins, les reparacions del port, però també l'hospital i les escoles públiques. És a dir, parteix d'aquell concepte de quan se va constituir la ciutadania tortosina també d'un servei social, és a dir, els béns de comú repercutien al comú de la ciutat en benefici d'aquest comú de la ciutat. Però Francesc Mestre aquí ja ens explica, he posat pocs exemples sobre aquests atacs que considera del territori. Diu que el gran atac al territori va arribar amb la divisió provincial, perquè amb la divisió provincial el que estava molt clar era la filosofia de l'Estat. Un estat que negava la naturalesa dels territoris, un estat que a més destruïa les estructures jurídiques, polítiques, econòmiques i socials que fins llavors havien reixit i que havien identificat aquest territori, i un estat que imposa una gestió des de la distància a través d'un intermediari, que és la província, i a través d'una estructura funcionarial que ni coneix ni vol conèixer el territori i que a més arriba amb una voluntat o una filosofia de colonització o de conquesta. Bé, amb aquestes premisses, Catalunya és dividida en 4 províncies, això tothom ho coneixem, però la pregunta que es fa Francesc Mestre no és la capitalitat de les províncies respon realment a algun mínim raonament? Està clar que 4 podien ser més, perquè Manresa podria ser una província també per ella mateixa en aquella època. Tortosa podia ser una província per ella mateixa per la seva constitució pròpia que tenia de poderiu, de jurídic, de molts sentits. Però en el cas de Tortosa, i ara ho veurem, per què es tria Tarragona com a capital de província? Faig un brevíssim esbós. Aquí veurem les dades demogràfiques en les que es belluga Francesc Mestre i podrem veure com entre 1790 i 1820
Tortosa oscil·laria la població entre 17 i 21.000 habitants, Reus entre 21 i 25.000 i Tarragona entre 4.000 i 7.000. M'agradaria recordar que Reus és la segona ciutat de Catalunya a partir del segle XVIII i Tortosa és la tercera ciutat de Catalunya a partir del segle XVIII. Tarragona no seria ni la quarta, perquè abans, en quant a població o en quant a producte interior brut, sembla ser que Baix estaria per davant, segons diu Francesc Mestre. Vull recordar que estic donant la imatge i la manera en què Francesc Mestre està analitzant el territori. És la seva visió. I amb la següent imatge anem a veure una mica molt ràpidament com ho analitza ell. Reus és la segona ciutat de Catalunya. A nivell de poder, per exemple, de la ciutat, sí que té un quartel d'infanteria i de cavalleria, però el seu producte interior brut està basat en el comerç exterior i comerç interior, que es canalitza a través del port de Salou i té indústria, a més de la principal, que és la del vi i les aigües ardents, i els derivats de tots aquests, com podia ser la fàbrica de bots i de pipes i de barrils. També té indústria tèxtil i del cuir o de la pell. És cap del seu partit judicial i també cap del seu districte electoral. Tortosa és la tercera ciutat de Catalunya, però té una sèrie de connotacions molt diferents. És capital de la seva província marítima, té port marítim, té port fluvial, comandància militar de marina, tribunal pels aforats de marina, drassanes de construcció, carenatge i reparació, magatzem d'efectes marítims, duana i sobretot el que té, que també és molt important, és una important indústria d'efectes navals al voltant de totes les drassanes. Hi ha plaça d'armes amb governador militar i estat major de plaça, guarnició d'infanteria o quartel de cavalleria, i és cap del seu districte judicial, no del partit, del districte, de districte propi, cap del seu districte electoral i té molta indústria agroalimentària, del cotó, de la llana, etc. Hi ha una indústria també subsidiària al voltant de tot el món militar i després té altres riqueses pròpies com poden ser les salines, la mineria o les pedreres de marbre. En quant a Tarragona, sabem que és plaça militar, que té cos d'artilleria i cos d'enginyeria, és cap del seu partit judicial i cap de districte electoral. I aquí sí que vull fer esment d'una cosa, i és que ens trobem que l'any 1890 es fa un projecte de port de Tarragona. Curiosament, quan Tarragona té un problema de calat a les seves platges i el seu territori tenia, abans de la divisió provincial, només havia una petita floteta de pesca molt petita. La flota important estava a Salou, per una senzilla raó de l'orografia, és a dir, la costa baixa i per tant les embarcacions de gran calat poden entrar i sortir amb mercaderies, amb càrrega de mercaderies, i això, diguéssim, fa que sigui un bon fondejador. Però Tarragona, al tindre la desembocadura del riu Francolí, tenia tota una sedimentació que li feia que no tingués calat i que només les petites embarcacions podien atansar-se a port. Per què l'any 1890 es projecta fer un port al lloc més inhòspit, diguéssim, o més poc adient per a construir un port? Bé, potser després ho veurem també perquè es va situar a la capital de província on se va situar i no es va situar a un altre lloc. I ara aquí entrarem a un dels exemples que ens explica com aquest territori ha sofert aquests atacs constants, però des d'un punt de vista molt diferent. I és l'afer de Roquetes. Aquest és un exemple. És un exemple que Francesc Mestre no publicarà per por, crec jo, això és opinió meva, crec que va tindre por que si se sabia hagués pogut haver un enfrontament entre tortosins i roquetens. Llavors jo crec que aquest afer no va saber o no va voler plantejar-lo i es va quedar estudiat però no publicat. Bé, aquí podem veure una imatge d'Isabel II, una imatge oficial de la reina Isabel II. La imatge extraoficial és Los Borbones en pelotas, que era una publicació satírico-pornogràfica de la cort, on sortien tots els afers d'Isabel II i del seu marit Francisco de Asís de Borbón. A veure, poso aquest contrast d'exemple perquè té molt a veure amb l'afer Roquetes. Jo us explicaré que de petita s'explicava que l'emancipació del municipi de Roquetes venia perquè la reina Isabel II s'havia encandilat d'un noiet, d'un soldadet que era originari de Roquetes, i es veu que havia quedat tan satisfeta que li va preguntar què volia, i ell li va dir, no se li va ocórrer una altra cosa, l'emancipació del meu poble. Bé,
Realment, si busquem la història de tot això, ens trobarem publicat només una cosa, que hi ha un decret de l'any 1850 on Isabel II decreta l'emancipació del municipi de Roquetes, sense cap més informació, cap més. I una altra cosa molt curiosa, i és que aquest afer ha estat per internet, pels llibres i tal, i de cop i volta fa uns 4 anys desapareix. No el trobes a internet i només queden rastres d'aquest afer als arxius de la Marina, on allà diuen que no era un soldat, que era un mariner, però és igual, cada un va donar la seva versió. I doncs, bé, el fet és que aquesta, diguéssim, era un escàndol suficientment potent com per a tapar la realitat del que realment va passar. Anem a veure què va passar. Bé, Roquetes era un petit raval de 398 habitants, bàsicament jornalers i colons. 398 habitants, no famílies. Per tant, aquí estan incloses dones, nens i vells i ancians. Però Roquetes estava situat just al vell mig, diguéssim, per qui no conegui la zona, està el casc antic de Tortosa, després creua el riu Ebre i després trobem la barriada que avui en dia, l'antiga barriada de Sant Vicenç, que avui en dia és Ferreries, i més al fons estaria Roquetes. Roquetes era un raval que estava situat entre el casc urbà de Tortosa i les propietats comunals de la ciutat, que eren els prats i boscos que es trobaven als massissos del port, curiosament. El document que tenim aquí al costat és el document de la comissió que es va crear per a l'estudi de l'emancipació del municipi de Roquetes. I en aquest cas es tracta, dins de la comissió també hi estava representat el municipi de Tortosa, és un gruix així. Avui només esbossaré 4 idees, no dona per més, però diguéssim que em van fer cas omís. És un informe superdetallat de tota la situació. Però el més interessant de tot això és que entremig de tots aquests béns comunals que abans he parlat estava aquest petit raval i algú va tindre la brillant idea que aquest petit raval es podia emancipar. Però quin problema hi ha amb tot això? Anem a analitzar-ho molt ràpidament. Aquests 398 colons no vivien en cases pròpies. Eren treballadors que treballaven a jornal per als propietaris de Tortosa, que és que tenien els camps de cultiu i les propietats de Roquetes. Les cases on vivien eren cases propietat dels propietaris de Roquetes. No hi havia comerç, no hi havia indústria. Pensem a nivell impositiu, no hi ha impost de consums, no hi ha impost sobre la propietat, no hi ha impost de res. Qui té que pagar l'emancipació del municipi de Roquetes? Aquí està el quid de la qüestió. Bé, doncs tot això es va plantejar amb aquest estudi i finalment una altra de les coses a les que arriba Francesc Mestre i Noé per les quals també es vol segregar aquest municipi és que després de la nova divisió militar que es va fer després de la divisió provincial, la Capitania General de València es va ampliar fins a l'Ebre i el territori del sud de la comarca de Tortosa va ser segregat de l'antiga Capitania de Tortosa per agregar-lo a la Capitania General de València. L'únic terreny que quedava encara agregat a la Capitania de Tortosa precisament és aquest territori. Mestre el que creu, que això ja ho defensa moltes vegades, és que ja al segle XVII Tortosa, amb Felip IV, va ser agregada al Regne d'Aragó. Ja amb Felip V, Tortosa va ser agregada l'any 1708 al Regne de València. I l'Estat el que està fent és un atac sistemàtic al territori de Tortosa perquè el que vol és segregar-la de Catalunya. Tortosa té massa tirada per als territoris del nord de Castelló i té por de la catalanització d'aquests territoris i prefereix esfonsar aquest territori i agregar-lo a València abans de qualsevol altra cosa. Aquesta és la seva idea. Bé, el cas és que finalment el municipi de Roquetes és segregat i els ciutadans de Tortosa seran qui amb un augment d'impostos pagaran la segregació del municipi de Roquetes. I això portarà que l'any 1854, sí que a tot l'estat hi ha grans revolucions, però a Tortosa són especialment sanguinolentes
perquè la població està ja que no pot més, vull dir, se l'està sangrant a nivell econòmic, a nivell impositiu, d'una manera que no pot més. I és tan greu el que passa que no se'ls ocorreix una altra cosa que tapar-ho amb l'afer d'Isabel II. Per això li dic l'afer Roquetes o l'afer d'Isabel II. Amb un altre escàndol que en aquelles èpoques va córrer molt com la pólvora i per tant un escàndol va tapar-ne un altre. Ara entrarem ja dins del segon apartat d'aquesta conferència on parlarem ja d'un altre tipus d'atacs que són els culturals o els lingüístics i amb el qual farem una brevíssima repassada a la biografia de Francesc Mestre i Noé perquè és la manera d'entendre aquests orígens del catalanisme. Aquí podem veure amb la seva família, és el segon de 6 germans als quals van sobreviure 5. Carme Noé és una figura important que després ho veurem perquè és cosina germana de Jaume Tió i Noé, que després en parlarem. Ara només ho deixo apuntat aquí, recordin aquest nom. L'any 1883, Francesc Mestre i Noé, quan ha acabat ja els estudis, ha guanyat diversos premis literaris, és un destacat poeta, l'envien amb 16 anys cap a Barcelona a fer d'aprenent de la ferreteria d'Ignasi Sistac al carrer Escudellers. Hem d'entendre una cosa, que això no ho he dit, i és que Francesc Mestre i Noé va néixer amb un defecte de ceguera, ell era cec, i aquest és un tema en el que no entraré gaire avui perquè tot apuntava per un article que havia fet el meu pare que s'havia operat d'una manera i ara s'està descobrint que no. Per tant, és una dada que quan la pugui aportar concretament en aquells moments ja la portaré. Ara només diré que el van operar, que va ser una operació en èxit, però que els detalls de l'operació i tot el rest, el dia que pugui aportar-ho ja ho faré. Avui no és el dia. Però sí que va ser un nen educat a nivell intel·lectual perquè realment no se sabia si algun dia hi hauria o no hi hauria. En aquelles èpoques una operació de ceguera de catarates era una operació que normalment solia ser catastròfica, és a dir, poca gent o ningú per les converses que vaig tindre Javier amb el doctor Corbella d'Història de la Medicina, em va dir, i va sortir veient-hi, raríssim. Primera, no s'operaven a nens d'aquella edat i en segon lloc, si acabaves en mans de segons quin metge, el normal és que acabessis cec de per vida. En aquest cas, diguéssim que va ser una operació en èxit. Però l'important de tot això és que va ser educat com si per a quan ell fos adult continués sent cec. Per tant, va ser educat dins del món intel·lectual. Ell va aprendre llatí des de petit amb els seus oncles, un que era sacerdot i professor de llatí del seminari i l'altre que va arribar fins a diaque i també havia sigut un alt alumne destacat amb oratòria i llatí que també parlava francès. I Francesc Mestre per això parla llatí, després escriure llatí i parlarà francès. Jo no sé que l'escrigués, però sí que el parlava. Ho dic perquè amb aquests contactes internacionals s'entén que hi pogués, normalment amb els alemanys i tot això s'entenien en llatí, això era molt habitual a l'època. La llengua llatina seria a vegades com l'anglès avui en dia. Bé, doncs una cosa molt interessant és aquestes tertúlies del carrer Escudellers on ell va parar, perquè en aquest carrer resulta que he descobert que aquest carrer que avui en dia va de les Rambles fins al carrer Avinyó, a l'època de Francesc Mestre i Noé arribava fins al carrer Ample i per això l'he marcat amb color groc. Avui en dia arriba aquí i ho dic això perquè aquí és on estava Can Pitarra, una de les tertúlies més famoses també de Barcelona, però quan se parla de tertúlies es parla de tertúlies cafè, tertúlies taller, on se feia també teatre, i aquestes eren unes tertúlies tancades on no hi entrava tothom que volia i això és el que em va cridar més l'atenció. Com un noiet arribat de Tortosa podia arribar a entrar en aquestes tertúlies. Bé, el quid de la qüestió ens el dona la llibreria de Joan Oliveres, que també estava situada al carrer d'Escudellers, perquè resulta que Joan Oliveres havia sigut l'editor de Jaume Tió i Noé, aquell cosí germà de la mare de Francesc Mestre que abans he parlat. Jaume Tió i Noé ha sigut un literat romàntic molt conegut a la seva època, que va néixer l'any, faig molt breu, 1816 a Tortosa, i va ser llicenciat en dret i se'n va anar a París. I quan va tornar va fundar diversos periòdics aquí a Barcelona, entre els quals trobem el Liberal barcelonès i que per cert serà la cuna
de molts dels periodistes que iniciaran la premsa en català a partir de la segona meitat del segle XIX, aquí a Barcelona. Els Conrad Roures, els Pelais Brits, etc. I amb aquesta figura el que trobem és que es va iniciar una tertúlia a aquest carrer Escudellers a la rebotiga de la llibreria de Joan Oliveres, i allí hi anava Jaume Balmes, Carles Aribau, Valentí Almirall, Antoni Deufarui, que era íntim carn i ungla amb Jaume Tió i Noé, i aquestes tertúlies aniran perdurant al llarg dels anys. Són tertúlies sobretot polítiques i literàries, per això són tancades, perquè a vegades quan són tertúlies polítiques, segons la censura podia, diguéssim, si hi havia algun element que difundia el contingut de les tertúlies, podia ser perillós. Per tant, faig la diferència entre les tertúlies cafè obertes i aquestes que eren tancades. I quan van descobrir que era el nebot de Jaume Tió i Noé, i molts d'ells havien conegut a la mare de Francesc Mestre, la van acollir en aquestes tertúlies. I és aquí on hi coneix a Àngel Guimerà, a Frederic Soler Seraf i Pitarra i moltíssima gent que després se'ls trobarà i col·laboraran amb ell dins del món del periodisme. Amb aquestes figures és on trobarem aquestes primeres espurnes identitàries de catalanisme a Tortosa, perquè igual que hi havia tortosins que estaven a Barcelona en aquestes tertúlies com els Altadill, Carles i Antoni Altadill, els germans, o posteriorment també hi va anar-hi Felip Pedrell, o també ens trobarem Sinesi Sabater, periodistes tortosins que seran els que recolliran el testimoni i que faran de nexe d'unió amb aquest jovenet Francesc Mestre i Noé, quan arribarà de Barcelona seran els que hi acolliran dins del món de la premsa. Una foto curiosa. Any 1883, Canet, tota aquesta colla, els podem veure aquí en aquesta foto, podem veure aquí Lluís Domènech i Montaner, Agustí Querol, aquí està Àngel Guimerà, aquí està Frederic Pitarra, i tots els noms que podem anar veient per aquí, i que van formar part d'aquest nucli de Francesc Mestre i Noé a Barcelona. Només a modo de curiositat. Bé, Francesc Mestre i Noé torna a Tortosa i ja entra directament dins el món del periodisme. Ell no es dedica al negoci familiar, serà el seu germà gran qui es dedicarà a tot això. I entra, primer col·labora en diversos periòdics, però acabarà sent redactor de La Verdad, que el podem veure aquí. Aquí tenim l'equip de redacció. Aquest és l'equip de redacció de La Verdad i aquí està Francesc Mestre i Noé. I serà el corresponsal, per exemple, de La Veu de Catalunya a les Terres de l'Ebre. Bé, però la part potser més destacada d'aquest període periodístic serà la fundació del periòdic La Veu de Tortosa, que és el primer periòdic escrit en llengua catalana a les Terres de l'Ebre. He de dir que a nivell de Catalunya va ser molt ben rebuda aquesta publicació, amb felicitacions a tota la gent del territori, però a Tortosa no, i a les Terres de l'Ebre no. I aquí he posat un poema, hi ha moltes cartes que el critiquen, li diuen que està boig, que s'arruïnarà, que serà un fracàs, perquè a més és una empresa que inicia ell dels seus propis diners, sense ajuda de ningú i sense de poc suport de cap partit polític en aquells moments. I, per exemple, el director, he agafat aquesta perquè és prou curiosa, li escriu una poesia al director del Pabellón Liberal de Tarragona que li diu: «Si tú sabes que yo sé que escribes en castellano, ¿por qué al catalán tirano me condenas? Di por qué. Si tú sabes que yo sé de la prensa los desvíos, ¿por qué te metes en líos cansaladescos? ¿Por qué?» Continua. Però crec que amb això ja és prou significatiu la manera en què va ser rebuda la publicació. Realment, la Mestre entenia el periodisme com una eina de pedagogia i com una eina d'introducció i de recuperació de la llengua catalana a les Terres de l'Ebre. Hem de pensar que el català pràcticament només es parlava a la gent senzilla, a la gent del camp. Les classes altes hablaban en castellano porque quedaba más fino y además era culturalment estava més ben entès. Per tant, quan ell va començar a editar aquest periòdic, la primera idea que ell tenia és normalitzar el fet de llegir en català. Normalitzar-ho en què entrés senzillament a casa
cada setmana, o sigui, era un diari cada dia, però que fos en llengua catalana, que entrés als ateneus, que entrés als cercles artesans. Per què? Doncs perquè allà hi havia el costum que el qui sabia llegir ho llegia en veu alta i el que no sabia llegir escoltava, però després hi havia tertúlies i aquestes tertúlies es feien en llengua catalana. I allò que es publicava, que era sobre el terreny, és a dir, es parlava sobre el territori, es parlava sobre Catalunya, els diaris en castellans parlaven sobre Espanya o sobre el que estava passant en política internacional. Per tant, estaven fent propis i locals temes de cada dia. I aquesta normalització és el que hi buscava. I també buscava, amb aquestes petites contalles que també es publicaven als diaris, arribessin a les cases com van arribar i fins i tot fossin contades als nens petits, de manera que els infants també poguessin, a través de la premsa, normalitzar una cosa tan quotidiana com era parlar en català. Hi ha una altra faceta, que és la del fotoperiodisme. Aquí podem veure, ella era corresponsal també de la Il·lustració catalana. La imatge que veiem és la de les inundacions de l'any 1907. Normalment solien ser notícies, fotografies que acompanyaven a les notícies. Això no ho he comentat, ell també era aficionat a la fotografia i tenim un ampli mostruari fotogràfic, perquè per ell la fotografia era una altra manera de deixar testimoni sobre la seva època i sobre la seva gent. I, per tant, la promulgació de l'excursionisme va ser també una dels seus camps de batalla. Va fundar el Centre Excursionista de Tortosa. I aquí vull fer una petita diferència entre les excursions que s'havien fet fins a llavors, que eren les excursions expedicionàries. Aquí podem veure foto de Francesc Mestre Noé. Aquest senyor que va amb Salakoff i botes a cavall, aquest és el marquès d'Almunia. I, com podeu veure, allà hi ha tot el sèquit que van fins de Tortosa a Benifassà. És a dir, és una expedició per a una sola persona i normalment tenien una funció més espoliadora que no de recuperació cultural del territori. I ara faré la diferència amb l'aportació que va fer el Centre Excursionista de Tortosa al territori. Aquí podem veure la penya de l'Ollo, que era la penya d'amics del Centre Excursionista, que estava, per cert, situada a l'Ateneu de Tortosa. I aquest s'inicia com un excursionista científic i sobretot de recuperació del patrimoni. Una recuperació que no solament va ser a nivell arqueològic o a nivell de l'art, sinó també a nivell de la cultura popular. Aquí he posat un text que va preparar com a pròleg d'unes cobles que ja havia escrit i que no va arribar mai a publicar, però on es parla que va ser els exèrcits castellans qui van portar aquesta llengua forastera i com el territori va anar perdent la seva llengua pròpia. De tal manera que la gent senzilla del camp al final va acabar cantant d'una manera que ni tan sols ja entenien. I el propi mestre fa una anècdota que jo l'he sentit explicar moltes vegades, quan els capellans els sermons els feien en llengua castellana i la gent anava a missa, i hi havia un dels sermons on va dir, estava parlant de los pecados capitales i lo malo que és la envidia. Els pobres pagesos, les endívies, són les esqueroles allà baix. I per tant estaven... Què farem ara que haurem d'arrencar tots els enciams del camp perquè, clar, és un pecat capital tindre enciams plantats al camp. Doncs bé, igual que hi ha aquesta anècdota, tenim moltes cobles, com la que tenim aquí. Vete aquí mi corazón, en un plato y 2 navacas. Si quieres partir de anar-se'n en castellà, però partir vol dir partir-ho en català. Si quieres partir, partix-lo, però no me lo maltrates. I poso una imatge de fotografies que Francesc Mestre Noé estava fent al territori, perquè ell volia, ell deia, quin rastre mos queda de la gent senzilla, d'una gent que no sap escriure, d'una gent que no té diners per anar al retratista, d'una gent que si algú no es preocupa de deixar rastre d'aquesta societat, desapareixerà i no en sabrem res més. I per ell la fotografia no solament era fotoperiodisme, sinó que era una manera de deixar patent aquesta societat que anava desapareixent, que s'anava transformant i que aquí podem veure en aquesta imatge, que aquesta és de l'any 1890. Perdó. Camp de batalla, també la llengua. Podem veure Antoni Maria Alcover. Al costat hi ha una carta de convit. A l'altra banda hi ha Jaume Cullell, canonge de Vic i fundador també de la Gaceta de Vic. Al centre la imatge de Francesc Mestre Noé, amb el vocabulari de Tortosa, i he posat també les normes de l'institut.
explico molt ràpidament que la recuperació de la llengua no solament va ser a nivell etimològic, sinó també a nivell filològic. Quan Francesc Mestre i Noé i Antoni Maria Alcover es coneixen, un estava fent una excursió etimològica, l'altre l'estava fent filològica, es troben i diuen això ho hem d'unir d'alguna manera o altra. Es van fer molt amics i va ser una amistat per tota la vida. Amb el diccionari, Mestre explica que el que es busca és recollir tot el català de totes les terres de parla catalana, i parla de terres de parla catalana, que avui en dia diríem països catalans. I el que vull fer esment és com això perdura fins l'any 1919, en el moment en què s'edicten les normes de l'Institut, i aquí hi ha un daltabaix enorme. Francesc Mestre va intentar fer de pont entre els oficialistes, que eren Pompeu Fabra, Puig i Cadafalch, és a dir, els membres de l'Institut d'Estudis Catalans, i l'altra banda, que eren Jaume Colell, Antoni Maria Alcover, etc., però no va aconseguir-ho. Mestre creia que realment amb aquesta normativa que s'estava traient a través de l'Institut de 1919 el que es feia era simplificar la llengua i no recollir la manera de parlar dels territoris perifèrics de Catalunya. I que això no solament empobriria la llengua, sinó que la dividiria. I potser tenia raó amb això. Ell hagués preferit, la idea que portava Antoni Maria Alcover, de fer una gramàtica que pogués haver acollit a tota la parla catalana dels territoris de parla catalana. No soc lingüista, per tant no entraré en aquest tema. I per acabar, avui fa 100 anys d'aquesta poesia, d'aquesta cobla, que es diu Pàtria, i que l'he volgut posar perquè ell la va escriure quan tenia 50 anys. La imatge que hi ha al costat és de quan tenia 20 i pocs, però si llegim aquesta cobla veurem que té una energia i una joventut increïble. Llavors he volgut fer aquest contrast de en quina edat la va escriure i la fotografia del costat, que era la d'un noi jove, que diu així: per defensar la terra tinc un cor i una escopeta. La pàtria és la meva vida i no puc viure sense ella. Més que dels tresors de la terra i de les ditxes del món, estimo la meva llengua perquè és la veu del meu cor. L'amor sagrat a la pàtria, la perdiu m'ho ha ensenyat. Ella vola i fuig, més torna a morir-ne al lloc que naix. Lo qui no estima la llengua que sa mare li ha ensenyat, té el cor més dur que una pedra i ple de canya amb lo cap. Tortosa ja no és Tortosa, del passat no en queda res. Tradicions, llengua i grandeses, en poc temps s'han fet malbé. Moltes gràcies. Ens adreçarà unes paraules ara l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel. Moltes gràcies. En primer lloc, saludar i agrair la presència de l'honorable conseller. Moltes gràcies, Sandy, d'estar aquí i voler-nos acompanyar. També saludar al president, òbviament a Maria com a conferenciant, i després ne faré alguna referència. També a les companyes regidores de l'Ajuntament de Tortosa, al vicepresident d'Òmnium i a totes les persones que ens heu volgut acompanyar. Jo en primer lloc he de fer un agraïment especial a l'Ateneu de la sensibilitat de poder dedicar una xerrada, una conferència com aquesta. Fa 150 anys del naixement de Mestre i Noé, i més enllà del reconeixement que se li pugui fer a la seva ciutat o al seu territori d'origen, també està bé que entitats com l'Ateneu Barcelonès tingui aquesta sensibilitat de poder donar a conèixer un personatge que va estar molt focalitzat a nivell local, però que, com heu pogut observar, ha tingut una certa transcendència amb la globalitat del país. També el president apuntava a l'inici en les seues paraules la coincidència que ahir inicieu un cicle que parlava de municipalisme i catalanisme, i que el vinculaves en la meva presència com a alcalde per haver-me significat en aquest àmbit. Una altra coincidència, la persona que ahir us feia la xerrada de la conferència, el Xavier Forcadell, també és un ebrenc destacat en aquests moments, coordinador general de la Diputació de Barcelona, per una persona també molt aferrada al nostre
territori. En primer lloc, moltes gràcies, Maria, per la teva xerrada, la teva conferència. Maria és una persona que té una quantitat més enllà de la seva vinculació familiar, pel seu coneixement professional, una persona que coneix perfectament a Francesc Mestre i Noé, que té moltíssima informació, que estem esperant aquesta tesi ja fa molt temps i després la publicació, estic segur que arribarà molt prompte i en tot cas per haver fet aquesta pinzellada ràpida de la situació de Tortosa i les Terres de l'Ebre en un moment singular de la història i també l'aportació de Francesc Mestre i Noé. Jo no hi afegiré molt perquè segurament no, està molt més qualificada ella mateixa que qualsevol altre per poder fer aquestes aportacions. Però jo sí que voldria enfatitzar dos o tres punts. Primer, ho ha fet Maria, però ficar en valor la tasca i el que va representar Francesc Mestre i Noé en un moment complex a un territori molt complex. Donar a conèixer el catalanisme cultural i polític a les Terres de l'Ebre en aquella circumstància no era empresa fàcil, ni segurament, com heu pogut observar, que va tindre molt de recolzament inicial, però va ser el pioner, i el pioner poder, com tu dies, a vegades en un segon pla, però en molta incidència en un moment complicat. Va ser, i això també ha quedat molt ben reflectit, una persona que va reconèixer, va denunciar, va lluitar contra el centralisme de Madrid en relació a Tortosa i en relació a la pròpia Catalunya, però a la vegada també va tindre cura en defensar, o més que defensar, en denunciar i combatre el centralisme de Barcelona envers les pròpies Terres de l'Ebre, i aquest és un tema que també hem de mantenir viu en el moment processal actual, perquè ho hem de viure tot amb la mateixa distància. El conseller, que és de Figueres, encara que ara fincat a Barcelona, sap perfectament de lo que parlo perquè n'hem discutit en més d'un moment. També en aquest país s'ha de fer un esforç de no caure en els errors que hem patit durant molt de temps. I això és important, que ho fes una persona com Francesc Mestre i Noé, que era pont entre Tortosa i Barcelona, i jo no dic que fos la seva obsessió, però va ser un leitmotiv de la seva vida, però a la vegada que també estés intentant transmetre a la gent de Barcelona que havien de tindre una visió més plural i més territorial de tot el país si volíem avançar. Segurament en aquests dos aspectes encara avui se manté molta actualitat de la lluita i del treball del Francesc Mestre i Noé, però en tot cas estic segur que és una persona, que és una figura que haurem de projectar encara molt més en el futur, i repeteixo, president, moltes gràcies de la sensibilitat. I també agrair al conseller la seva disponibilitat i la seva sensibilitat envers qüestions de la seva àrea, evidentment, de la seva responsabilitat, de la seva conselleria, però també d'esta sensibilitat en les qüestions territorials de tot el país. Per tant, conseller, sé que avui fes un esforç important i a vegades les dinàmiques parlamentàries fan que sigui difícil preveure una agenda i més en els moments actuals, però en tot cas també agrair la teva presència aquí, com també agrair, veig que algunes cares tortosines afincades a la capital, la vostra presència aquí. Per part meva, res més, i desitjar, Maria, que aquesta tesi es pugui llegir en èxit i es pugui publicar també en èxit. Saps que l'Ajuntament de Tortosa estarem al teu costat. Moltes gràcies. Claurà l'acte l'honorable conseller Santi Vila, una persona que sabíem que no venia i que ha vingut amb això
Jo el que voldria és encoratjar i donar-li les gràcies per ser una persona pública i política amb capacitat de sorprendre'ns, i això en el temps en el que vivim és una cosa realment molt, molt no desitjable, sinó necessària, profilàcticament necessària. Conseller, quan vulguis. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, president de l'Ateneu, per fer possible aquest acte. I gràcies tant Maria Mestre com alcalde de Tortosa per convidar-me a participar d'aquest acte. Gràcies a més per aquestes paraules amables. Confio que a més de sorprendre-us, algun dia fins i tot sigui per bé. Algun dia sigui per bé. Diu això, diu a veure, aviam. En tot cas sí que crec que és bo, crec que és molt important que la cultura sempre, sobretot, i les polítiques culturals i les persones que tenim responsabilitats culturals afavorim la curiositat infinita, fem possible que aquesta curiositat infinita, aquest gust per aprendre, es posi sempre al servei de fer una societat millor. I en uns temps com els que vivim, en què Catalunya efectivament aspira a la llibertat plena, doncs és molt important que tinguem ciutadans lliures. I ciutadans lliures vol dir ciutadans educats, cultes, amb una curiositat infinita. Em va agradar moltíssim que l'alcalde em fes saber de la importància d'aquesta recerca que estaves fent, que efectivament es traduirà en una tesi doctoral i que fos a propòsit del Francesc Mestre, un personatge absolutament important en la història del catalanisme i un personatge que ens serveix moltíssim per entendre la transició d'un catalanisme decimonònic, vinculat estrictament a la curiositat intel·lectual per la història, per la cultura, també per la llengua, però en definitiva amb unes claus que podríem titllar inicialment de romàntiques i que també farà la transició al catalanisme polític modern, del qual en som fills, del qual en som hereus i que ja té un altre component. M'ha semblat deliciós que subratllessis la seva ràpida incorporació a l'interès per la fotografia i com ell, que va ser un home com a historiador i com a absolutament estudiós de tot el seu voltant, ràpidament s'incorpora a les tècniques més modernes per documentar el seu entorn i la seva realitat. Fixeu-vos que a propòsit d'aquesta anècdota podríem veure com es fa aquesta transició perfecta entre un erudit, en podríem dir, del XIX, un home, per tant, com tants i tants burgesos i a vegades capellans del segle XIX van fer, de comprometre's amb la cultura com un exercici intel·lectual, a vegades un mer divertiment, a també passar a una component nítidament de compromís patriòtic, de compromís nacional, però amb clau moderna. I aquest és un aspecte molt i molt destacat, molt i molt rellevant, que jo el vull subratllar. Ho va fer en unes circumstàncies en què arreu els estats-nació s'obrien camí i ho feien despietadament. I per tant, unificaven mercats, unificaven a cop de ferrocarril i a cop d'exèrcit els territoris, unificaven quan podien monedes i quan podien, en alguns casos amb èxit, els altres, doncs, afortunadament per nosaltres, fracassant, a través de l'escola. Era un procés intensíssim de nacionalització que arreu d'Occident es va produir a totes les democràcies liberals que a poc es anaven obrint i que, curiosament, doncs de nou, en aquesta nació mil·lenària, té una característica molt especial, i és que ràpidament hi ha tota una sèrie d'intel·lectuals, de personatges que es distingeixen i que ràpidament redescobreixen una identitat local, tortosina, però ràpidament també nacional. I aquest és un aspecte també molt distintiu, que jo vull subratllar. No era cap obvietat, això, ni estava escrit enlloc que passés, perquè podia no haver passat, i segur que en algun lloc com a Tortosa va ser especialment interessant que passés, perquè com saben tots vostès, doncs Tortosa segur que és terra de cruïlla, i és corredor mediterrani, però també és corredor de l'Ebre, per tant és terra de frontera. I per tant no era cap evidència escrita enlloc que de forma automàtica els intel·lectuals, a més d'aquesta curiositat per la història, per la cultura, pel folklore, descobrissin una curiositat per la llengua i un aspecte molt important que ens podria portar fins als nostres dies,
la posessin en valor. Aquest és un altre aspecte molt i molt important. La llengua, lògicament, la llengua catalana, en la seva variant dialectal tortosina, era parlada, evidentment, habitualment, però no era valorada, no era apreciada. I aquí, de nou, personatges com el mestre seran fonamentals perquè trenquen amb el complex que hi havia llengües de primera i llengües de segona. Això, doncs, com saben, els estats-nació francès i espanyol ho van intentar amb una força impetuosa. A França, crec que amb uns nivells d'èxit molt i molt grans, van aconseguir que la població, fins ben bé fa 2 dies, visqués en complexa per la català. La zona del Rosselló és evident, aquest estiu ens vèiem amb el Jordi a Prada, però també a l'Ebre hi va haver-hi durant moltes dècades, encara fins als nostres temps ben recents, un cert complex. És a dir, hi ha una llengua que podem dir que és de primera, que és amb la que ens expressem en públic, amb la que ens relacionem amb el metge, amb la que ens relacionem amb les autoritats, i hi ha una altra llengua que és per l'ús familiar, per l'ús domèstic. Devem a personatges com el mestre trencar una llança i jugar un paper molt determinant en aquesta preservació de la llengua. Jo només et puc desitjar que culminis aquesta tesi doctoral, que no té només un interès local, és evident, tots ho sabem, que té un interès nacional, que té un interès per la cultura i que tindrà segur un interès per resseguir aquesta història de la llengua en si, amb totes les seves varietats des d'un punt de vista filològic, però també des del punt de vista de la llengua com un instrument fonamental en la configuració d'una identitat col·lectiva, en aquest cas una identitat nacional. En els nostres temps moderns, aquestes qüestions no se li escapen a ningú, que són molt rellevants i que ens ocupen, ens preocupen amb encert i amb tisores desiguals. Moltes felicitats i disculpeu el retard que, com ha justificat efectivament l'alcalde, es deu a que teníem una sessió parlamentària molt intensa i el meu equip, per prudència i per no comprometre-us, ha preferit excusar-me, però jo en el meu fur intern pensava que per poc que pogués vindria a veure què ens explicaves. Moltes gràcies.